Tornen a sonar els tambors de guerra al nou Camp d'Inca i ho fan per encetar una nova temporada a la segona B. El Constància ha sumat avui els 3 primers punts de la temporada després de lluitar fins al final per remuntar un marcador advers. Sens dubte, tota una declaració d'intencions. Els inquers estan preparats per la batalla. Estic satisfet perquè els jugadors s'han buidat sobre el terreny de joc. Jo crec que hem estat a un bon nivell per ser el primer partit i és una victòria que dona confiança per seguir treballant i és un molt bon inici per nosaltres. L'inici del partit, però, no ha estat bo per les aspiracions inqueres. Als 28 minuts, Verdú ha avançat l'Ontinyent després d'un mal refús de la defensa local. La veritat és que s'han avançat en un aspecte que nosaltres hem de tenir clar que hem de millorar si volem competir en aquesta categoria. El nou Camp d'Inca ha hagut d'esperar la segona part per celebrar els gols. Han arribat tard, però el que compta és que han arribat. La remuntada èpica del Constància s'ha iniciat quan l'àrbitre ha ensenyat el camí dels vestidors a Alberto. Amb un jugador més, els de Joan Esteve han aconseguit posar l'1-1 al marcador. Rubén Carreras, amb la col·laboració del porter, ha notat el primer. Qui també ha col·laborat a la victòria del Constància ha estat Nico. L'efusiva celebració, alçant-se la camiseta, li ha costat la segona groga. Al cap i a la fi, però, ell ha estat l'autor del gol que dona els 3 punts al Constància. És molt satisfactori començar amb 3 punts i, a més, jo crec que fer-ho també amb la imatge que hem donat, no? Amb el 2-1 final, Inca ha donat la benvinguda a una nova temporada a la categoria de bronze del futbol espanyol. El camí serà dur, però la batalla ha començat amb bon peu.